Hola, hola a tots i a totes. Em dic Gemma i sóc la directora de l'Escola Riera Alta. Us dono la benvinguda a la nostra escola i espero que els nostres ambaixadors i ambaixadores us expliquin com aprenem aquí a l'escola. Hola, benvinguts a l'Escola Riera Alta. I bueno, em presento, sóc la Carme, mestra d'infantil. I bueno, podem dir que l'escola ens defineix com amb aquesta mirada que s'està fent així general, ens defineix que els nens puguin ser lliures dintre de les propostes que nosaltres els hi anem oferint, propostes lliures amb un objectiu de que ells puguin desenvolupar tota la creativitat i tota la imaginació que aquests infants tan petitons, doncs és el que tenen d'essència. Treballem la psicomotricitat utilitzant el mètode Couturier, que és un mètode per treballar la psicomotricitat i el moviment de manera més lliure. Després fem el trencament de la barrera, que és el que he pogut veure en el vídeo, per trencar una mica amb les normes, i després al final de la sessió sempre fem una representació d'allò amb el que han jugat i què és el que han fet amb els seus companys. Pues molt bé, nosaltres ara que estem fent racons de mates, on tenim quatre activitats i els nens de manera autònoma treballem diferents conceptes matemàtics. Vale? En aquest cas tenim un racó més autònom, que és la programació, la iniciació, la programació a la robòtica, que és amb els bebots, on els nens han d'anar fent un recorregut amb aquesta balleta per indicar-li on han d'anar. I la Terra n'hi ha dos moviments, el de rotació i el de traslació. El de rotació triga a donar una volta a si mateixa 24 hores i el de traslació dona la Terra al voltant del Sol una volta. Hem estudiat el cos humà, també les estrelles, de què estan fetes, si sí, només poden ser d'un color perquè es brillen unes més que altres, és veritat que cauen del cel. Nosaltres som la plaça de la Vila. Cada classe té un nom diferent de Santa Coloma. A mi em sembla interessant perquè podem descobrir nous jocs de la ciutat. El racó d'autoaprenentatge és un espai on els alumnes deixen els seus aprenentatges, però no què aprenen, sinó com ho aprenen, les seves evidències. Llavors ara simplement estàvem fent un modelatge explicant doncs què han après i com ho han après. Llavors primer ho escriuen, després ho enganxen a la seva llibreta d'aprenentatge i després reflexionem sobre aquest nou aprenentatge que han assolit. El que a mi m'agrada d'aquesta escola és la metodologia en la que ensenyen, que no és... Hi ha la bàsica de llibre, pàgina 155, que està una mica com desapareixent. La gent ja està començant com a modernitzar-se, ja estem començant a treballar per projectes, que és una novetat molt guai, perquè podem treballar moltes matèries en un sol tema. I bé, és una cosa molt guai. Qualsevol cosa, qualsevol dubte, tenim la nostra pàgina web, el telèfon i també el mail. Així que estem a la vostra disposició i moltes gràcies.